500 alumnes de 81 centres de les Illes han assistit avui al lliurament dels Premis Illes Balears del Parlament. Ha estat en un acte al Conservatori de Música i amb la presència dels diputats de la Cambra. Dels 2.200 dibuixos i 1.300 redaccions s'han seleccionat els 6 guanyadors de les categories Illes. Els treballs més originals han estat reconeguts amb l'especial Illes Balears. També s'han lliurat els guardons Mallorca, el millor dibuix i el millor redacció. Els propers dies es lliuraran els premis Menorca, Eivissa i Formentera a les respectives illes. Fa molt de temps i em va costar molt i jo dic, jolín, per què m'ha liat per fer això? Però al final l'esforç ha donat els seus fruits. En aquesta redacció he volgut explicar els valors democràtics i la democràcia. Gent entrant al Parlament i flors i arbres i representa que el Parlament pot hi anar gent si ho necessita.